Sabeu que el gran protagonista d'avui qui és? L'arbre. Ell és el gran protagonista. És el que ens dona l'entrada al Nadal. Us explicaré una història. Vosaltres sabeu per què adormem els arbres de Nadal? Fa molts i molts anys, als països del nord d'Europa hi feia un fred que glaçava. Vosaltres sabeu com el dia de Reis, que fa tant de fred, que anem amb guants, bol, anirats, bufandes. Us imagineu aquest fred, però 3 vegades més. Nevava, feia vent, plovia, feia molt de fred. I què passava? A tota la gent d'aquests pobles es passaven el dia tancats a casa, perquè fora carrer no s'hi podia estar, del fred que feia. I l'única cosa que no passava fred eren ells, els anells. Ells estaven vius sempre, tot l'any. Estaven verds, lluents, plens de vida. I aquella gent els consideraven màgics. Comencem la compta enrere en 3, 2, 1, comencem! Toni, encara no! Encara no! Ara... 10! No, tinc que esperar a que surti el 9! 9! Molt bé! Aquí! 8! Day